Parlar de la compra de material per fer front a Covid és parlar del moment més especial en la nostra feina. El divendres es decretava l'estat d'alarma i aquell dilluns van venir tots, perquè divendres jo vaig dir al meu equip que ens venia un moment en el que havíem de donar-ho tot, però ens vam quedar 18 persones i sense mascareta. Vam començar a treballar amb tots els telèfons sonant per tot arreu, amb el mandat de proveir no només a l'ICS sinó a tots els centres de tota Catalunya, i amb els magatzems pràcticament buits, perquè feia setmanes que el consum ja anava creixent i el mercat, sense saber-ho, i sap greu dir-ho així, però és així, s'havia parat. El material de protecció, el 90% es fabrica a Xina. El 90% no del que consumeix l'ICS, el 90% d'aquest material arreu del món. Arreu del món. I Xina, com tots sabem, havia patit a Wuhan el brot de la pandèmia, i allà precisament hi ha moltes fàbriques d'aquestes. Aleshores ens vam trobar amb que sense donar-nos a compte, i quan dic això dic sense donar-nos a compte, a Europa, a Amèrica i a tot arreu, Xina feia mesos que no fabricava, i els nostres proveïdors, que ens havíem reunit amb ells dies abans de l'estat d'alarma, ens ho van començar a dir: no ens arriba material, no en tenim, ens estem desabasteint. Clar, ningú pensava que la pandèmia aquí arribaria on va arribar, el virus, parlo del virus, i ningú s'imaginava que el món es pararia, i el món es va parar. Ho vam passar molt malament, molt malament. De fet, jo vaig dir, i encara ho penso, que després d'això, els que ens dediquem a comprar material pels centres sanitaris, som de manera diferent els que ho van viure en primera línia, els que no. Perquè les trucades que vam rebre eren de dolor absolut. Les respostes que podíem donar eren horribles, i la impotència molts dies feia que te n'anessis a casa plorant, o amb... A l'endemà tornàvem, i a poc a poc, setmana rere setmana, vam anar aconseguint, doncs, que flatant avions, parlant amb proveïdors que no coneixíem de res i que ens prometien que ens arribaria material. El major èxit ha estat que els centres finalment hagin pogut fer la seva feina, que ha estat excel·lent, amb la màxima protecció possible des del primer dia i fins avui. Va ser i és un record que no esborraré, no? Perquè, bueno, ho vam viure amb molta intensitat. Primer, perquè no tenien material i necessitaven el material per arribar als centres. I quan va arribar, doncs va ser, bueno, un boom, no? Perquè tenien de tot i havien de fer possible perquè arribés als hospitals. Va ser intenso, ¿vale? Aquesta és la paraula, molt intensa. Estem preparats perquè, primer, perquè ara tenim material amb un estoc suficient. Tenim 4 mesos d'estoc de seguretat d'aquest material de protecció, parlo. Perquè alguna cosa aprens d'aquestes epidèmies, no? I és que una epidèmia és una realitat. I ara tenim 4 mesos d'estoc als magatzems. Tenim
un mercat que no té res a veure tampoc amb el que hi havia al març, és un mercat que està funcionant i que no sembla que en els propers mesos hagi de fallar. I entre una cosa i l'altra, ara es pot dir sí, clar i alt, que ara sí, ara estem preparats.